Miquel Serra és periodista. Va ser director general de publicacions del Grup Serra i fou director del Diari de Balears, posteriorment del diari Última Hora. Què diria de premsa i de periodisme? El sector de la comunicació està visquent uns moments complicats, difícils, on les grans tecnològiques nord-americanes estan acaparant gairebé tot el negoci i on el periodisme professional, lliure, independent i honest ho té de cada vegada pitjor per sobreviure. Però hem de ser optimistes i hem de pensar que les coses finalment aniran bé. Miquel Serra, Palma, 1959, és el que ha tingut més clar, de moment, que el seu temps lliure és totalment compartit amb la seva activitat laboral. Ho expressa així. Crec que l'objectiu a la vida seria que tota la vida sigui un hobby i puguis fer allò que t'agradi en tot el temps. Jo he tingut molta sort en la vida perquè m'agrada el periodisme. Podríem dir que el periodisme és com un model de vida. Ho assumeix, jo, durant tota la vida he fet el que m'agrada fer. Ser periodista i fer de periodista. Així no et fan falta hobbies, és la teva manera de ser i de fer. Li agrada viatjar i creu millor dir a on no ha estat. No he estat a Israel, que és un lloc a on hauria d'anar. I tampoc he estat a l'Àfrica Negra. I tampoc a Austràlia. L'experiència que li ha resultat més impactant és la que he tingut més pròxima a la mort. I ho concreta, en la pandèmia me vaig posar molt malalt, estava gairebé amortitzat, vaig deixar la direcció d'Última Hora i, mira, encara som per aquí. Al pitjor moment, el meu cap me va indicar una idea, que no tingués por a la mort i la respectàs. La vaig assumir en una nit. El dinar d'avui ha estat un dinar molt interessant perquè hem pogut compartir, a més d'un bon menjar, idees, hem pogut compartir coneixements, reflexions damunt totes les coses que passen avui en dia. I la veritat, en Biel Massot és un gran anfitrió i la resta d'amics són amics, a més, molt amables, molt intel·ligents. En relació a la seva vida i a aquest món assegura, jo estic molt content de la vida privilegiada que he tingut i estic molt decebut de com la generació de la qual he format part ha conduït el món a l'estat actual. Diners en personatges és una iniciativa magnífica perquè, per exemple, els xinesos ja ho deien, és a dir, és la taula on se parlen i on s'arreglen totes les coses. Per això no hi podria haver ni guineveig ni cap element punçant. Allà se troben totes les coses i tothom amb una empatia i amb una alegria pot parlar-lo tot. Són una gran iniciativa d'en Biel Massot.